Ara. Hola, molt benvingudes i benvinguts. Comencem una nova edició d'entrevistes d'actualitat i avui parlarem amb Teresa Brutau Castro. Ella és una filòloga, és arpista de formació acadèmica i durant més de 25 anys s'ha dedicat al món de l'educació, ocupant diferents càrrecs en centres educatius a secundària. La seva vida, des de fa un temps, ha fet un clic i provocat per una crisi personal. I en aquest temps va descobrir doncs, una altra part del seu ser, una capacitat de connectar amb el que en podem dir la realitat sutil. Per tant, des de fa uns anys que ha anat ampliant i desenvolupant aquesta faceta amb finalitats terapèutiques. D'alguna manera ho explica en el llibre que fa poc s'ha publicat, Ellos dicen. El llibre doncs, és un llibre de les canalitzacions que transformaran la teva vida. Això és el que diu a la portada del llibre. Teresa Brutau, molt benvinguda. Bon dia, Jordi. Com estem? Doncs estem molt bé. Doncs intentant fer una entrevista doncs, amb noves tecnologies, doncs, una mica el que ens toca viure ara en aquests dies, no? Sí, ens estem adaptant tots. Sí, sí. Doncs ellos dicen. Què vol dir, ellos dicen? Ellos dicen neix d'un seguit de canalitzacions, que si vols després explico què és una canalització, que jo feia en els meus tallers, a l'inici i al final. Jo feia unes canalitzacions. Una canalització és la verbalització, en aquest cas, de forma oral o escrita, d'una informació que jo rebo de forma automàtica. Canalitzar significa connectar amb una informació. Seria com un estat d'inspiració en el qual tu no estàs pensant allò que estàs dient, sinó que d'una forma fluida, instantània i ràpida, doncs surt una informació, en aquest cas són canalitzacions de tipus filosòfic o de per ajudar-nos, per donar-nos un nou punt de vista de situacions normals i quotidianes de la vida. Aleshores, jo feia aquestes canalitzacions i realment doncs, no m'agradava que la gent les enregistrés, tenia com certa vergonya, perquè, com tu molt bé has dit, jo no provenia d'aquest món més anomenat subtil o esotèric, fins i tot, oi? Sinó que jo tenia una formació doncs, d'estudis de la universitat, era directora d'un institut, i tot això em feia certa reserva. Però els meus, els assistents als tallers, doncs, m'insistien molt en que les enregistrés, que les transcrivís en un llibre, perquè això els ajudava molt, i finalment doncs, em vaig decidir. I va sortir el Ellos dicen. Bé, Ellos dicen és, vaja, de la manera que jo l'he entès, un llibre pràctic, que és com si fos un manual o una guia, no? que es pot llegir, rellegir, i doncs, aquestes canalitzacions no? que ara parlàvem, que parlen de situacions molt diferents i molt diverses que ens podem trobar a la vida. Sí, perquè clar, és un llibre per tothom, perquè com que està... Quan jo faig una canalització davant d'un grup, aquella canalització va dirigida en aquelles persones. I clar, tots són persones i la canalització és per aquell moment adequat per aquelles persones, però com que tots són persones, ens toquen a tots. Per exemple, podem trobar, diríem, és un llibre d'espiritualitat pràctica o d'espiritualitat aplicada a la vida quotidiana. Doncs que parlem fins i tot de la mort, de l'abundància, de la tranquil·litat, de l'amor, de l'èxit, del record, de la impaciència, de les limitacions, de la solitud. Fé, hi ha uns temes que són cabdals i que són presents a totes les vides quotidianes. Quan una cosa que abans no he dit és qui eren els ellos, oi? Perquè tothom m'ho pregunta, però qui són ellos? És una forma com graciosa que jo vaig trobar d'expressar que allò que jo deia o que sortia de la meva boca no ho deia jo com a Teresa Brutau, sinó que eren unes paraules que provenien d'un lloc que jo massa bé no sabia d'on venien. I per això vaig començar a dir ells diuen o ellos dicen, i la gent em deia, però qui ho diu? Jo deia, doncs no ho sé, la veritat és que no ho sé. No ho sabria dir qui són, però el que sí que sé és que és alguna cosa que no prové exactament de la meva ment racional. Sí que prové, com si diguéssim, del que jo capto d'una realitat que jo crec que està per damunt de nosaltres. Doncs ara ja has fet un llistat, o sigui, diguem-ne que hi ha 56 canalitzacions, sí. N'has fet un llistat, però jo me n'he apuntat algunes,
doncs, que potser tenen certa relació amb el que estem vivint ara, doncs, aquesta crisi sanitària. Per exemple, tu ja havies apuntat doncs, la mort, morir per viure, o, però també n'hi ha d'altres com l'esperança, la tristor. Vull dir que són situacions que en aquests moments de confinament doncs que poden ser perfectament viables, aquestes situacions. I també, doncs, per exemple, quan parlem de la mort, aquesta tristor que tenim o que poden tenir molts familiars que han perdut altres dels seus familiars i que malauradament no els han pogut acomiadar doncs, com haurien volgut o com s'haurien merescut, fins i tot, no? I tant, totes les canalitzacions ens donen una nova perspectiva. A mi em va sobtar molt aquesta de la mort, no? Perquè diu que la mort realment com a tal no existeix. Sí que hi ha una mort física, però que no hi ha una mort de la totalitat perquè nosaltres som alguna cosa més que un cos. Aleshores, també ens explica que nosaltres som un esperit, no? I que tenim diferents estats. Un dels estats és el de la vida terrenal, el de la vida corporal, però que l'altre és l'estat espiritual. I ens explica totes les formes en què nosaltres coincidim amb aquest estat espiritual o amb l'estat corporal. És bonic. I també, d'alguna manera, en la canalització de la tristesa, ens diu que la tristesa és la cueva íntima donde regenerarse, i és el preàmbulo de l'alegria. Doncs ens diu que expressem la nostra tristesa, que estiguem a dins, que l'expressem profundament, perquè és una forma també, la tristesa, de regenerar-nos i de recuperar-nos i d'un dia sortir en aquesta nova alegria. També m'agrada molt la de l'esperança, perquè ens diu que l'esperança és un estat de confiança absolut. No en que passi el que jo vull que passi, sinó en que passi el millor per mi i per la meva evolució. Aleshores diu que aquest és un estat de fe veritable. L'estat de fe és confiar en la vida, confiar en que la vida em portarà allò que jo necessito en cada moment. També hi ha el de l'eternitat, que podria ajudar les persones que estan perdent sers aquests dies, no? Perquè ens parla d'aquesta possibilitat que tenim nosaltres de contemplar-nos com a sers eterns, però en aquestes versions diferents, en versió corporal i terrenal o en versió només espiritual. I també ens diu que si nosaltres prenem la nostra vida des d'aquesta perspectiva eterna, també tindrem més consciència dels nostres actes i més responsabilitat a l'hora d'actuar. Diguem que el llibre Ellos Dicen és del grup editorial Letra Me i que el pròleg l'ha fet la doctora Luján Comas. I un llibre que diu que Luján Comas diu que amb aquest llibre la Teresa Brutau, amb les seves canalitzacions, ens presenta una nova manera d'observar els successos, no? I que ens ajudaran a trencar el cercle viciós de pensament-sentiment. Aquest llibre, que s'ha escrit per ajudar d'una manera, per transformar-nos d'una manera positiva, com ens pot ajudar ara en aquests dies, per exemple? Sí, doncs mira, jo estic molt contenta perquè estic rebent molts missatges, perquè realment és un llibre que ha tingut molt bona acollida. Fa molt poquet que va néixer i només en un mes jo ja vaig vendre 400 exemplars. Vull dir que estic molt contenta i m'estic arribant molts missatges de persones que diuen m'està acompanyant molt aquest llibre. Per què? Doncs perquè cada canalització ens connecta amb alguna situació concreta i ens dona aquest punt de vista perquè nosaltres puguem transformar aquesta visió d'aquesta situació que ara ens angoixa o que ara ens preocupa, com pot ser la por, que també hi ha una canalització sobre la por, doncs, i d'alguna manera ens tranquil·litza perquè ens ajuda a trobar un nou significat allò que ens està succeint. Sempre amb aquesta possibilitat de que nosaltres estem visquent el millor per nosaltres, però que també està en les nostres mans el de canviar aquesta perspectiva o aquesta actitud des d'on ho estem visquent. Tu dius, transformar és reorganitzar-se, resituar-se, ressignificar. D'alguna manera és trobar una vida complementària, una vida paral·lela? No, jo crec que no. Jo crec que el present està format per el passat. Aleshores, a vegades el passat és una cosa que ens enfonsa
Et poso un exemple, eh? Un exemple quotidià meu, particular. Ahir jo vaig penjar un post en el Facebook doncs, dedicant-li una cançó al meu pare, que hauria complert 92 anys, però ell només en va complir 58. Per mi això va ser un trauma, va ser una mort sobtada, va ser un no comiat, una no possibilitat d'acomiadar-me, i per mi ha estat, diríem, un fet que m'ha traumatitzat a la meva vida. Què vol dir transformar aquesta situació? Vol dir que jo he hagut d'anar trobant nous significats en aquest succés dramàtic de la meva vida. Què vol dir? Que l'elimino? Que visc una vida paral·lela? No. Jo ahir estava trista, molt trista. Molt trista. Perquè seguia trobant a faltar el meu pare. Vol dir que jo no he canviat aquella situació. Però sí que em vaig permetre aquella tristesa sapiguent que avui m'aixecaria i estaria contenta. Per què? Perquè li he donat una nova visió a allò. Com ho he canviat? Doncs, per exemple, una de les coses que jo he transformat és, en comptes d'estar, oh, el necessito, papa, per què no hi ets, per què has marxat? Doncs, què hi ha en mi d'ell que jo puc, d'alguna manera, ajudar a l'altra gent? Què tinc jo d'ell? És una manera de veure aquest succés d'una altra forma. Si jo estic, oh, per què has marxat? M'has deixat aquí sola, jo et necessitava, era massa jove perquè marxessis. Estic en el drama i no faig res. Val? Ara, jo ahir estava trista perquè jo el segueixo enyorant. No vol dir que ara ja no l'enyoraré i sempre estaré en el nirvana, no vol dir això. Vol dir que jo ahir em vaig permetre estar trista, però que reflexionava sobre quines eren les seves qualitats i quines d'aquelles qualitats jo també tinc que puc fer que estiguin vives ara. Això és una forma de transformar. No sé si és per la situació general de la societat actual, de que anem massa de pressa, de que no tenim temps per res. L'estrès és una cosa doncs, que... Bé, és una cosa que portem ja innata, no? Com aquest qui diu. I això potser ens permet doncs, no tenir tants moments de silenci com voldríem, que no ens podem escoltar tant com voldríem, que potser si aconseguíssim això, doncs trobaríem aquestes respostes que moltes vegades busquem i que no sabem per què. Evidentment, la lectura dels Ellos Dicens et fa reflexionar molt sobre tot això. Et fa prendre consciència de la teva pròpia persona, de la teva pròpia història, de les coses que vols mantenir, de les que no vols mantenir. Són com unes petites meditacions, eh? Que, a més, si la gent vol, també les pot escoltar en el canal de YouTube, perquè com que moltes estan fetes de forma oral, haig de dir que hi ha dos tipus de canalitzacions aquí, les que són originàriament fetes de forma oral i altres que són fetes a través d'escriptura automàtica, però que jo les penjo totes en forma oral en el YouTube, doncs són uns moments de reflexió i uns moments de paradeta, molt necessaris. Pensa que jo estic aquests dies reflexionant molt sobre això que tu has dit. Malgrat jo dedicar-me a un tema d'ajudar els altres i de la vessant espiritual, també anava amb unes revolucions massa grans, massa ràpides. Pensa que no fa gaire una canalització que no està en el llibre, que no està contemplada en el llibre perquè és de fa poc, parlava d'aquesta velocitat, justament un mes abans que hi hagués el confinament, parlava de que anàvem tan ràpid que un dia la vida ens pararia i que ens pararia en sec. I que ens faria stop, stop, stop. I mira, al cap d'un mes va passar això. Teresa, estàs contenta d'aquest canvi a la teva vida? Home, clar, perquè hi ha canvis... O sigui, jo sempre dic que això no ho he escollit jo, això m'ha escollit a mi. Val? El fet que va canviar la meva vida és que jo en un moment determinat se'm va aparèixer el meu avi difunt, i jo vaig quedar completament atònita, no sabia què estava passant ni què m'estava passant, però arrel d'aquell fet, que també he descobert que li passa un 30% de la població, com a mínim, de que veuen doncs, certs difunts o que tenen contactes amb el món subtil, doncs a partir d'aquell moment em van començar a passar moltíssimes coses, que explico en les conferències que faig, i esclar, no sabia què fer-ne de tot això. Però el que era evident és que estava passant. Per molt que jo tinc una ment racional molt potent, que fins i tot a dia d'avui a vegades em diu, però què estàs fent o què estàs dient? Però la realitat s'imposa
i aquestes coses em passaven i tenia que donar-li una sortida. Aleshores, el canvi de vida ha anat vinguent perquè la meva vida m'ha anat demanant que ho canviés. No és una cosa que jo digui, ara faré això. No. Ellos dicen, tindrà continuïtat? Sí, jo ja tinc 70 canalitzacions noves. Ara el que estic preparant és... mira, m'ha anat bé aquest canvi també de confinament perquè m'he despertat amb les noves tecnologies i estic fent els tallers de desenvolupament de la sensibilitat de manera online i acabo d'escriure una guia de 7 raons per desenvolupar la teva sensibilitat i percepció. I suposo que aviat trauré un curs que es podrà fer de forma online i estic contenta. Tinc molts llibres en la mà perquè jo considero que això és un tipus d'intel·ligència, que li anomeno la intel·ligència perceptiva o connectiva, que no és... O sigui, la intel·ligència no ve donada perquè tu rebis moltes informacions, sinó perquè sàpigues connectar aquestes informacions amb la teva realitat i això t'ajudi en el dia a dia. Això seria la intel·ligència, no? Que és la capacitat de la resposta creativa en el present. I quan tu estàs ben connectat i tens aquestes intuïcions clares i diàfanes i les saps emmarcar en la teva situació o en el teu context, doncs això realment t'ajuda. T'ajuda a decidir des del cor. Sempre els ellos dicen apel·len en aquesta saviesa del cor. Doncs, Teresa Brutau, ellos dicen, els anirem seguint. Sí, sí. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a tu per fer-me aquesta entrevista. Bon dia. Bon dia.